Et noto distant? Com si no tinguessis ganes d'estar amb mi. Distant? Potser sí. Potser tinc el cap en un altre lloc. És que el meu pare m'havia de fer un ingrés i no l'ha fet. Ah, clar. Ja se sap, que haver de pagar provoca amnèsia. No coneixes el meu pare. Fa 5 mesos que no et veig. Mira com vas. Sembles un bala perduda. Fill meu, que sóc el teu pare. Si no haguessis robat aquell furgó, ara seríem una família normal. Va, home, no ens desestructurem més. Presenta'm la teva nòvia. Molt bé, ja vindrem. Tu o vens demà i em presentes la teva nòvia o s'ha acabat la pensió. Papa! No, mira, no em vagis a enfadar, perquè em puja el sucre. Que demà és el dia D. El dia D de què? De la fuga. Però jo no vull que m'enxampin, Pedro. Riqui, fes-ho pel teu fill. Aquest noi el necessita fora, si no acabarà la presó. Tu tens que donar-li exemple. Li dic que el meu pare és un delinqüent? Bueno, em munta un pollo... No insisteixi, Roger, no penso fer-me passar per una altra persona. I encara menys per una pija. No has de fer de pija, has de fer de Sílvia. El 10% del botí és teu. El 20. El 15. Fet. 3 anys i 10 mesos de reducció de condemna, Pedro. M'han reduït la condemna per bona conducta i per les manualitats que he fet durant tots aquests anys. D'aquí 2 mesos sortiré per la porta principal, com tot un senyor. Papa, aquesta és la Sílvia. Ja estàs content? Sí, tens molt bon gust, fill meu. Molt. Papa. Ja te l'he presentada. Ja pots tornar a obrir l'aixeta. Tanco i dic adeu. Canvi, adeu. S'ho han passat, el teu pare? S'ha cregut que la Mònica era la Sílvia? Que si s'ho han passat? Tu saps amb qui parles? No, si t'escapes, diran que jo sóc còmplice. Ara que tot et va bé, no m'ho espatllis, home. Riqui, que la veritat està aquí fora. Vens o no vens? No. Me cago en tot un muerto. Passa per aquí. Pedro, Vinga, no puig. Oh, la leche que te dieron. M'empanyo fins a la porta, però torno, Bueno, venga. A mi m'agradaria que tornés al meu... Veig que encara guardeu les claus sota la catifa, Qualsevol dia entrarà un lladre i us donarà un disgust.